Hola, bones a tothom, sóc en Lecoq, aquí a Ràdio Gràcia, Scanner FM. Avui us tocaré 3 cançons. La primera serà Sèpia, del meu primer treball. Jo vinc de la Bisbal d'Empordà, aquest és un projecte que va començar fa 2 anys i ara just estic presentant el meu segon disc. Llavors avui farem una mica de trajectòria en aquests pocs però molt intensos anys i us aniré explicant una mica qui sóc i quins són els meus plans, però aquí va una cançó que es diu Sèpia. Com una sèpia de memòria fràgil i de cor fort, força dolenta en recordar que em va fer mal. Potser que cuidis aquest cos que a vegades et falla com jo. Potser que treguis les espines que et claven els altres. Finalment, tantes nits s'han fet neteja en el fons del subconscient i és allà. Com una sèpia de poca traça i molta fe, espantadissa en la confusió desaparec. Potser que brilli sense pensar en deixar una estela. Potser que accepti que tots amaguem taques internes. Potser que cuidis aquest cos que a vegades et falla com jo. Potser que treguis les espines que et claven els altres. Finalment, tantes nits s'han fet neteja en el fons del subconscient i és allà. Em fa mal, però em dóna tanta. Ara ja ets pigment de la meva essència. Doncs aquesta era Sèpia, del meu primer disc, Sous la glace sota el gel. Normalment el que faig en els discos és fer cançons en català i en francès perquè la meva mare és francesa. Jo venia de projectes anteriors que havien fet rock en anglès i per primera vegada doncs, m'he tret aquest vel de sobre i he reconnectat una mica amb la meva identitat. Llavors a cada disc hi ha el 50% de cançons que estan escrites en català i l'altre en francès. Aquesta era Sèpia, això de Sous la glace sota el gel, el primer disc. I ara crec que us faré una cançó d'un EP que vaig treure l'any passat en francès que es diu Cascade. Je me sens capable de tout englober, paysage en cristal qui ne finit jamais. Tu es comme une cascade qui tombe sur mon visage. Tu es comme une cascade qui plonge dans le fond de mon âme. Mon noir. Je commence à flotter comme une plume sur le chagrin. Je mérite tout et plus rien ne m'appartient. Tu es comme une cascade qui tombe sur mon visage. Tu es comme une cascade qui plonge dans le fond de mon âme.
Mon noir. Comme une cascade qui tombe sur mon visage. Tu es comme une cascade qui plonge dans le fond de mon âme. Doncs això era Cascade, que és d'aquest EP que vaig treure l'any passat, i ara la raó per la qual he vingut avui, que és presentar-vos cançons noves, cançons de Sucre, que és aquest últim disc que acaba de sortir fa un meset i que parla una mica d'un viatge cap a la pubertat i l'adolescència des d'un punt de vista transformatiu, no tan nostàlgic, sinó com una espècie d'exercici filosòfic i antropològic per intentar entendre doncs, aquest primer xoc amb l'estructura de la societat, no? com em va afectar en aquell moment. I han sortit cançons com Parapents, que canten la llibertat del nen, no? Des d'un punt de vista innocent i cruel. Hi ha cançons com Amazona, que parlen més de l'addicció a algunes dinàmiques de la societat que ens presenten en aquell moment, no? I altres cançons que podeu trobar en aquest disc de Sucre, que té una producció molt diferent del que esteu sentint ara mateix, perquè té una producció molt més crua, electrònica, rítmica, amb una banda de 5 integrants, que són els que normalment estem dalt de l'escenari, que són l'Aleix Bou a les percussions, amb el Gus Codolà a la bateria, l'Emili Bosch al baix i la Naima Ventura als teclats. I doncs amb aquesta banda estem presentant el disc ara a diferents sales, començant per a Tarragona el dia 23 de maig i a Barcelona el 28 de maig a la Sala Laúd. Aquests són els 2 pròxims concerts que espero que pugueu assistir. I després aquest estiu doncs, hi ha bastants festivals i tenim moltes ganes doncs, de girar aquest disc i ensenyar-vos tota la producció del directe també que hem fet i poder fer créixer aquest projecte, no? Que ens diverteix moltíssim. Llavors ara faré una cançó, no sé si fer Amazona o Parapents, perquè sempre faig Parapents però potser avui me la jugo i faig una cosa una mica diferent. Llavors potser faig Amazona i seria la primera vegada que la faig en acústic, però a veure què passa. Vinga, va. Després de morir sóc un altre animal, perquè no et falti de res, jo reneixo cavall. Dóna'm tempesta, vull anar de pressa, aixeco pols, vaig desbocat. Dóna'm tempesta, vull anar de pressa, aixeco pols, vaig desbocat. Sobre un sofà caronyós, vols sentir-te immortal. La teva pell de cotó contra un cuir aquinat. Res és per sempre, cavalquem fugint dels regnes, la lluna a les teves venes, sóc la teva sang. Res és per sempre, cavalquem plegats al vespre, ens emmerdissem de festa i t'entro a la